persona humana sobre relacions causals, o sigui, són els esquemes mentals de relacions causals que jo tinc al meu cap. Jo crec que si em porto bé, doncs aniré al cel, i si em porto malament, aniré a l'infern. Això és un coneixement, no? Això és un coneixement que tinc jo. Jo crec que si treballo i faig esforços i que al final, potser no immediatament, que a llarg terme tindré el premi. Això són coneixements. Però, és clar, de coneixements n'hi ha molts a les organitzacions. I hi ha dos tipus de coneixement, els coneixements explícits i els coneixements tàcits. Els coneixements explícits són els que estan amb els papers, amb els documents, amb el llibre verd el llibre verd de la justícia, no? O aquest programa, el centre d'estudis, el centre d'estudis jurídics i formació especialitzada. Això són coneixements explícits. Algú ho tenia al cap i al final ho ha posat aquí. Però després hi ha els coneixements tàcits, que són aquells que no estan enlloc, que estan al cap de les persones i que són els més importants, que són els més importants. Per això quan la gent gran, que experta i que sap molt de les coses, se'n va de les empreses, aquells coneixements tàcits es perden, i moltes coses, doncs difícilment es pot continuar després. Però més important que els coneixements, que pot saber moltes coses i ser incapaç de guanyar un duro. Hi ha coneixements teòrics i coneixements que no es transformen en riquesa, no? Més important que els coneixements és el capital intel·lectual, que és aquell coneixement que produeix valor. Aquell coneixement produeix valor. En anglès, knowledge that produces value. O sigui, el que realment, quan estem parlant de gestió del coneixement, parlem d'una gestió selectiva d'aquells coneixements que produeixen valor. O sigui, knowledge management sempre ha d'anar lligat amb value management. Knowledge management i value management són com dos germans. I quan treballeu amb gestió del coneixement, heu de pensar que s'han de lligar aquestes dues coses. De vegades dic, un dia, això ho vaig dir a l'universitat, en una reunió que hi havia, dic, és que hi ha molts professors aquí a l'universitat que si els hi traiem el títol de la universitat i els deixem al carrer sense un duro, tots aquells seus coneixements no seran capaços de guanyar-se la vida i hauran d'acabar demanant caritat, perquè tenen coneixements teòrics que no han aplicat mai res, que no han treballat mai pràcticament. Per tant, aquests professors tenen coneixement però no tenen capital intel·lectual. És a dir, que no saben convertir els coneixements en quelcom valiós, no saben convertir els coneixements en diners que entrin a la butxaca o en complir uns objectius o en jugar-se per una organització. Per tant, la gestió del coneixement i la gestió del capital intel·lectual són dues coses diferents. La gestió del coneixement és més operacional, és més operacional. I la gestió del capital intel·lectual és més estratègica, és més estratègica. O sigui, i la gestió del coneixement està subordinada a la gestió del capital intel·lectual. La gestió del coneixement s'ha de dir, primer, abans de fer gestió del coneixement s'ha de triar quins coneixements són els importants. I haig de fer gestió dels coneixements importants. I qui els té, aquells coneixements? O sigui, no pots anar a agafar els coneixements del primer que et trobes a la butxaca, que et trobes pel carrer, sinó que hi ha d'haver, abans de fer la gestió del coneixement, s'ha de triar quins coneixements són els rellevants i els importants i qui té aquests coneixements rellevants i importants. Per tant, la gestió del capital intel·lectual és estratègica i la gestió del coneixement és tàctica i operacional. Bé, i concretant una mica més això, diem que la gestió del capital intel·lectual és gestió d'agregats de coneixements i d'intangibles. Bé, aquí hi ha una altra cosa que també és important. Nosaltres podem pensar, quan parlem del coneixement, que el coneixement és l'única cosa important, però la paraula és millor, en comptes d'utilitzar la paraula coneixement, utilitzar els intangibles, perquè hi ha... Les relacions també són molt importants, o sigui, una persona pot saber menys però està molt ben relacionada i això li permet introduir-se als llocs i guanyar-se més bé la vida.
i aconseguir més capital intel·lectual. O les emocions també són importants. Una persona pot tenir, pot ser molt intel·ligent, però té intel·ligència emocional zero, no? I llavors, perquè no sap controlar les seves emocions, ni sap tampoc percebre quines són les emocions dels altres. Per tant, més que la paraula coneixement, millor utilitzar la paraula intangibles, que abarca tots aquests altres, totes aquestes altres coses, les actituds, les emocions, que tot això també d'una forma o d'una altra s'ha de gestionar, que no se'ls ha dit el coneixement. Bé, llavors de capital intel·lectual hi ha aquests tres grans agregats. La capital intel·lectual són agregats de coneixement i la gestió del coneixement està subordinada a la gestió del capital intel·lectual. Si repassem la història del management, veiem que hi ha diverses etapes i finalment, però dintre de la història del management hi ha una disciplina que és la fonamental, que és la direcció estratègica. La direcció estratègica, o sigui, el màrqueting, la direcció financera, totes són disciplines subordinades a la direcció estratègica. El mateix passa amb la gestió del coneixement i la gestió dels intangibles i del capital intel·lectual. També estan subordinades a l'estratègia. I la que està més a prop de l'estratègia és la gestió del capital intel·lectual i dels intangibles, que és la gestió dels agregats de coneixement, les competències, les capacitats. En canvi, la gestió del coneixement està subordinada a la gestió del capital intel·lectual. Però dalt de tot hi ha la gestió estratègica. Sense gestió estratègica no hi ha res. Per tant, hi ha gent que es pensa que fent gestió del coneixement ja que aconseguirà l'èxit de les organitzacions, res més fals. El més important de tot és la gestió estratègica i la gestió del coneixement està subordinada a la direcció estratègica. Bé, anem a veure llavors la perspectiva microeconòmica. La perspectiva microeconòmica. Introducció a l'excel·lència empresarial.